parts, una primera part que jo crec que ens ha faltat una mica més d'estar ficats en el partit, sobretot de creure'ns-ho i de fer el nostre joc i jugar amb més descaro, i una segona part que hem sortit desinhibits, a fer les coses, a creure en que podíem remuntar, i d'aquí el resultat, no? Jo crec que ha sigut un partit competitiu, l'hem lluitat, hem estat ficats en tot el moment, hem tingut opcions de guanyar-lo, jo crec que hem tingut diverses per finalitzar, que no les hem acabat de finalitzar, ells també n'han tingut alguna, bueno, la sort dels penals ha caigut cap a ells, no? Però bueno, content, seguim sense perdre aquí el Sergio Manzano, que és important de cara a la Lliga, i ara a recuperar-nos el millor possible perquè dijous ja hem de pensar en Melilla. També nosaltres juguem en aquesta pista, ells no estan acostumats al sintètic, totes les pistes que juguen ells són parquet, i després que, clar, la motivació màxima la tenim nosaltres, no? El fet de jugar amb un primera, tu vas supermotivat per intentar aconseguir la victòria, i ells tenen potser altres prioritats i per això la tensió és una mica diferent, no? Però jo crec que segueix havent-hi diferència, segueix havent-hi un ritme diferent i encara ens falta una mica per assolir aquest nivell, no? A veure primer si Julio el podem recuperar de cara a dijous, a veure Verdejo com acaba el turmell, a veure com ve la gent el dijous, tenim ara quasi 48 hores per descansar, i si hem de fer un entrenament una mica més suau per acabar de recuperar la gent, però jo crec que el dissabte tornarem a competir bé, tornarem a estar i intentarem que els 3 punts es tornin a quedar aquí, no? Hem de tenir molt clar que la salvació i la permanència passa perquè el Sergio Manzano sigui el nostre fortín, no?